Sabíeu que el riu Llobregat i Besòs cada any arrosseguen mitja tona de plàstic fins al mar, d'on surten aquests residus? La majoria provenen d'envasos d'un sol ús i per algun motiu han anat a parar a terra de pobles o ciutats. I el vent o la pluja els ha arrossegat fins a rius i mars. A la depuradora de Sant Feliu, que recull i neteja les aigües de la nostra ciutat, cada dia hi arriben quilos de residus sòlids que han tirat al vàter com si fos una paperera. La majoria d'ells són plàstic i cal retirar-los per evitar que vagin a parar al riu. Quan les deixalles de plàstic arriben al mar, s'acumulen a mars i oceans formant les anomenades illes de plàstic, ocupant extensions tan grans com països sencers. Si continuem així, es creu que el 2050 hi haurà més plàstic que peixos al mar. El plàstic no és un material tòxic, però sí que ho són els additius que porta perquè sigui més resistent. Aquestes substàncies poden ser molt perjudicials per a la nostra salut. Què fem nosaltres? Les escoles més sostenibles de Sant Feliu volem un mar lliure de plàstics i per això hem fet tallers per descobrir quin impacte tenen els plàstics al mar i hem descobert que els microplàstics poden acabar la nostra cadena alimentària. Hem gravat un documental sobre com podem evitar entre tots que els residus arribin al mar i fomentar uns hàbits de compra responsable evitant els envasos. Hem penjat els codis QR del documental per l'escola perquè tothom el pugui trobar a internet. Hem fet una llista de bones accions quotidianes que podem fer les famílies per reduir l'ús de plàstic a casa i l'hem difós a l'Instagram de l'escola. També hem repartit embolcalls i ampolles de plàstic per a tothom. Al tauler d'experimentació hem pogut comprovar la dificultat que tenen els plàstics per a degradar-se a l'aigua. Hem fet un mural sobre curiositats de plàstic i un plafó on es mostren objectes de plàstic i la seva alternativa sostenible. I tu, què pots fer? Vols ajudar-nos a reduir els plàstics que arriben al mar? Et donem algunes idees. Rebutja sempre que puguis els envasos d'un sol ús. Si n'has de fer servir, millor de vidre o de cartró, que són fàcilment reciclables. Si has de llançar un envàs, millor el contenidor groc que la paperera. Així reciclem i evitem que acabi en rius o mars. No costa res, només són unes passes més. Explica a tothom com ho pot fer per a reduir el plàstic. Com més serem, menys plàstic abocarem. Al repte! Agafa una bossa de tela i fes el teu propi disseny de bossa sostenible amb missatges sobre el problema dels plàstics al mar. Fes una foto amb la teva creació i penja-la a les xarxes amb l'etiqueta Prou Plàstics. Repta algú a fer el mateix. Plàstics a les plàstics!